Apunta la centrada, la rematada de Griezmann, gol! Gol! Antoine Griezmann! Jugada d'atac rapidíssima del Barça, que es planta al mig del camp en un 3 i no res. Obertura a la dreta, rep entre línies Sergi Roberto, que la posa en profunditat. Griezmann li guanya l'acció al defensa i la rematada sense deixar-la caure a terra amb l'esquerra d'Antoine Griezmann, gol! 42 a la primera, gol del Barça, gol d'Antoine. Barça 1, Betis 1. Es treu la pilota de sobre el Betis, bona anticipació de l'Anglès, que deixa la pilota per De Jong amb Griezmann centrat, combina amb Sergi Roberto d'esperó per Griezmann, hi ha un rebot, Sergi Roberto a la frontal, la posa per Griezmann a l'àrea, la rematada, gol! Gol! Traca i mocador, gol de traca i mocador d'Antoine Griezmann, Antoine que rep a l'interior de l'àrea però molt a prop de la línia que marca la frontera de la zona de penal, aixeca el cap, rosqueta amb l'esquerra, el pal llarg, lluny de l'abast de Dani Martín, golaç d'Antoine Griezmann, gol del Barça, gol d'un crac universal que està marcant la diferència, partit remuntat, s'ha avançat el Betis amb un gol de Fekir, Griezmann ha fet l'empat a 1, Griezmann que fa el 2-1, gol del Barça, gol de traca i mocador d'Antoine Griezmann, Barça 2, Betis 1. Intenta sortir el Betis, la recuperació de Busquets en profunditat per Semedo, que guanya la línia de fons, Semedo a l'interior de l'àrea, Semedo enrere, el control oriental, la rematada i el gol! Se'l mereixia, gol del Barça, gol de Carles Pérez, gol del Barça, l'inici de la jugada, la pressió majestuosa, imperial, molt a prop de l'àrea contrària de Sergio Busquets, que recupera la pilota, activa ràpidament Semedo amb una passada en profunditat, bon gest tècnic de Semedo que supera el rival, fa la passada enrere, el control orientat de Carles Pérez és excel·lent, supera Guardado i la rematada amb l'esquerra, gol del Barça, se'l mereixia, gol de Carles Pérez, 12 de la segona, Barça 3, Betis 1. Griezmann que supera un rival, la dona per Busquets en profunditat per Alba desmarcat a l'interior de l'àrea, Alba el xut, Alba, gol! Del Barça, gol de Jordi Alba, gol del Barça, gol de Jordi Alba, gol del Barça, gol d'Alba, gol del Barça, gol d'Alba. Sergio Busquets, que ha reaccionat com només saben reaccionar els millors a l'errada que ha acabat amb el primer gol del Betis. Des d'aleshores està fent un partit imperial. Ara ha recuperat una pilota després d'una passada compromesa de Griezmann i ha activat amb una passada en profunditat meravellosa a l'interior de l'àrea Jordi Alba, que amb l'esquerra ha rematat i gol. Gol del Barça, gol de Jordi Alba, primer quart d'hora de la segona part, Barça 4, Betis 1. Espera't un moment, que Carles Pérez vol més festa. Carles Pérez amb Griezmann, la rematada d'Arturo, gol! Gol!
gol! Gol preciós d'Arturo Crestas Vidal, que també s'apunta a la festa. Combinació preciosa dels jugadors del Barça. Contraatac letal. Assistència al primer toc de Griezmann. Rematada al primer toc d'Arturo Vidal. I la pilota a l'esquerra del porter, a prop de l'escaire, inapel·lable gol. 33 de la segona part. Barça 5, Betis 1, Arturo Vidal.